amb Forest. Forest fam. Vol demanar alguna cosa? Jo fa un temps vaig demanar una hamburguesa. No. La mare diu que la vida és com demanar alguna cosa a bebè, que mai sap què t'arriba. Joder, quines tapes! Deu volar. Ojalà jo en tingués unes. Me recorda a les primeres que vaig tenir. La meva mamà me deia que amb elles volaria. Cor, Forest! Cor! Cor, Forest! Cor! Pillarem! On esto ja farem? Cor, Forest! Cor! Des d'aquell dia, si havia d'anar a qualque banda, anava corrent-sos. La mare diu que la vida a vegades passen miracles. Hi ha gent que no ho creu. Però ja et dic jo que sí. I aquell dia, sense cap motiu aparent, vaig decidir anar a córrer. Vaig començar fent la llamada de ca meva. Després vaig pensar, aniré a la sortida del poble. Quan vaig haver sortit, vaig pensar que seria divertit anar fins a Sant Carrió. I ja que era tan en fora, per què no arribar fins a costa? I quan hi vaig ser, vaig pensar que simplement donaria la volta i seguiria. Vaig començar a córrer perquè sí, juc per córrer. Bones tardes, estem aquí a Sant Llorenç del Xerdassà perquè m'han informat que hi ha un home que fa molta estona que està corrent-se i m'agradaria saber el per què fa aquesta locura. Bones tardes, fam. Per què fas això? No t'ha agradat el nou canvi de govern? No t'han agradat els estots de fer el passes? Per què cors? Perquè m'agrada. Senyor Jam! Jo no entenc per què me seguien. Però me seguien. Puc venir tu? I així va ser. Com vaig tenir companyia? Seguirem on sigui, senyor Jam! Ets el meu ídolo! I vaig a companyia. També hi va haver gent que me va demanar ajuda. Jam, ets inspiració, necessit qualque cosa per la meva marca. Per favor, un eslògan, qualque cosa. Per favor. Suor. Uf, això és mel. I és de cotó. Un home va acabar fundant una empresa amb nom de Medicotó. Quines coses. Després de córrer durant 3 anys, 2 mesos i 14 dies, vaig recordar que tenia una cosa pendent. Dirà algo. M'he cansat. Me'n vaig a saber que he demanat una hamburguesa. L'hamburguesa encara no m'ha arribat. Just en aquell moment vaig recordar que la meva mamà deia que abans de poder avançar hem d'acceptar el nostre passat. Crec que per això corria.